Bueno, doncs aquí estem, passant el confinament a Madrid. Suposo que igual que vosaltres, tancats a casa, només sortim per anar a comprar, per anar a tirar les escombraries i poc més. Nosaltres tenim un grup del veïnat, una aplicació, millor dit, una aplicació que ens servia doncs, per buscar cangurs o per oferir-te com a cangur o buscar professors de repàs, no? Per casa, d'anglès, de matemàtiques, qualsevol cosa d'aquestes. I ara ens està servint doncs, per, si algú necessita ajuda, per anar a comprar, si no pot sortir de casa, o se l'ha de portar a l'hospital, o qualsevol cosa. I a part també tenim un grup de WhatsApp de la comunitat d'aquí de casa meva, que és veritat que amb els veïns, nosaltres som molt pocs veïns, i almenys els del Replà doncs, ens coneixem molt bé, però també l'aplicació, bueno, el grup de WhatsApp que tenim també l'estem fent servir ara doncs, per això, no? Si algú va al supermercat o a comprar el pa o a la fruiteria, doncs diu, escolta, que vaig a tal lloc, si algú necessita alguna cosa. Llavors, bueno, ens anem ajudant els uns als altres. I res, jo per cert vaig aconseguir un compàs pel meu fill, un compàs que necessitava per un treball, un adaptador pel compàs, i mira, no? Mai se sap. Així que bueno, estem fent com una altra família. Després quan passi això, quan acabi això, doncs ja es veurà, no? I aquí amb els balcons de davant de casa meva, doncs el mateix, no? Amb els veïns que tenim els edificis de davant i del costat, que tampoc no ens... O sigui, ens hem creuat alguna vegada pel carrer, però ja està. Ara ens trobem cada vespre a les 8 de la tarda i ens saludem. Hola, veïna, hola. Aquí, altra vegada. I bueno, és molt estrany. Però bueno, intentem passar-ho el millor que podem. Així que espero que tots estigueu bé. Tinc moltes ganes d'anar cap allà i veure els meus pares. I bueno, cuideu-vos molt, vale? Un petonet molt fort.